A diari 1952-1960, Joan Fuster presenta el Joan Fuster reflexiu pensador. Cal entendre-ho bé. Fuster es presenta a si mateix altra vegada, es representa reflexionant i reflexionat. Diari 1952-1960 va aparèixer per primera vegada el 1969 com a segon volum de les obres completes de Fuster. L'edició de les seves obres completes a l'edat de 46 anys, cal entendre-la, així ho diu ell, com una operació cultural i mercantil. Aconseguia publicar de manera continuada amb una editorial important, aleshores independent, edició 62, i a la ciutat que li podia garantir, aleshores, 1968, que és quan comencen, l'accés més massiu a un públic. L'operació era clara, posicionar-se com a referent intel·lectual. Posats a triar, era una bona opció. Fuster no sabia, ningú no sap què passarà després. Aquell 1969, el segon volum apareixia amb tota la cerimònia de presentacions, notes de premsa i vida pública que són necessàries quan es vol guanyar el pa gràcies al lector. El lector que compra llibres i que és el suport a la vegada que el destinatari de la paraula. Sense lectors no hi ha pensament ni premsa lliure. Fuster volia lectors, cercava lectors, creava lectors i confiava que els sostindrien, com tota societat sana, com tota cultura viva fa amb aquells que fan viure la paraula. I ho fa de moltes maneres. També en la difícil i absolutament necessària forma de la paraula de Fuster, la paraula de la intel·ligència. Fuster volia, confessa en una entrevista, i el cito, amb aquests textos, encaminar a qui em llegeixi a preocupar-se per allò que a mi m'ha preocupat i és clar com a mi m'ha preocupat. Com ho feia? Fuster sedueix el lector des de l'inici mateix de l'obra i ho fa amb una trapelleria, corregint-se. Una trapelleria que li és còmoda, però no per això menys eficaç. Amb la correcció feta davant del lector, mostra una de les tècniques fonamentals de l'escriptura, la correcció, el corregir-se. És el nervi de l'escriptor, és el seu ofici amb el que es guanya la vida. Ja porta Fuster a aquelles alçades, diu, més de 20 llibres escrits i milers de pàgines publicades en revistes i periòdics. Però la correcció, l'esmena, no li és només ofici d'escriptor. La correcció, la cerca de la raó raonada, és l'ofici del pensador i de la intel·ligència. Una de les fonts del seu estil serà aquest corregir-se. El corregir-se sobre tota temptativa, el corregir-se sobre l'assaig, sobre l'assajar. Les primeres paraules. Obre cometes i se cita ell mateix. Durant alguns anys i amb el sol propòsit de fixar sobre el paper les reflexions que lectures, humors o fets em suggerien, he intentat portar un diari, un quadern de punts assidus i confidencials, i tanca cometes. Repeteixo ací la declaració. En repensar-la ara, potser m'inclinaria a corregir els dos últims adjectius. Les anotacions del meu diari, en efecte, no sempre han estat realment assídues i sobretot mai no han tingut una autèntica vocació, diguem-ne, vocació confidencial. Des de l'inici ensenya el truc, ensenya les cartes. Sí, em corregeixo davant vostre. Fuster no enganya. Juga, però no enganya. El lector nou troba que Fuster comença citant-se. El lector que ja coneix Fuster veu que Fuster es corregeix. Veient com Fuster es corregeix, el lector se sent acollit per un igual, per algú que és capaç de rectificar. Tot fa pensar que estem davant del diari del que es parla. No és així. El diari del que està parlant aquí és una altra cosa. Sembla, aleshores, que eren uns quaderns on Fuster treballava el primer verb escrit. D'aquests quaderns, explica Fuster en aquesta introducció que estem seguint, en sortiran uns quaderns que no són aquest llibre, però que un pensa que són aquest llibre, en sortien els articles de periòdic, les fitxes per a monografies, un capítol de llibre, però no sortien armades del cap de Zeus perquè era, diu Fuster, aquella escriptura, aquelles llibretes, una escriptura d'anar per casa, una escriptura en samarreta.
Aquest feinejar constant, el de cada dia, permetia construir un dipòsit, un rebost que podia fornir-lo de l'argument, de la idea, de la paraula, del text que l'alimentaven i que anava publicant i que li pagaven precisament el menjar. Sembla que era així, he dit, perquè aquests quaderns, quan havien estat prou explotats, Fuster els destruí. Ja no feien cap profit, llevat de dos. Aquests dos, hi ha tota una història, ens mostren que això que tenim al davant, diari 1952-1960, no és el diari del que parla Fuster fins ara en la introducció. Què és, doncs, diari 1952-1960? Fuster torna a jugar amb nosaltres. Ens dirà que el que tenim és el residu dels diaris de tots aquells anys, un cop s'ha aprofitat el que havia anat als diaris, revistes i monografies. Deixem-lo parlar altra vegada. En el programa d'aquestes obres completes no hi havia més remei que afrontar la perspectiva d'una publicació global del romanent, del residu al que m'he referit. A Figures del temps, que abraçava el període 52-55, un llibre que havia publicat abans, no vaig incloure, per raons diverses, molts papers escrits durant aquells anys. I entre el 56, incorporat a Indagacions possibles, i el 63, que aspirava a ser agenda pública i es resignà a ser només causar-se d'esperar, hi havia un paquet d'inèdits bastant gruixut. Ara ens trobem, els editors i jo, davant l'oportunitat de restituir un mínim de coherència i d'amplitud a la idea del diari. És el que sí mirarem de fer. El present volum contindrà els diaris corresponents a l'etapa 52-60. Com el lector podrà comprovar, 2/3 del tom o més són novetat. És cert que hi hem prescindit de les 3 notes marginals que complementaven Figures de temps, les quals tindran el seu lloc en un volum ulterior. Però integracions possibles hi venen... Fuster està aprofitant els materials i construeix un llibre absolutament nou. I això és el que hem de tenir present. Per primera vegada, diu Fuster, que hi ha molts textos que hi ha aquí que per primera vegada apareixen. Fuster afegeix, després de dir, dic cometes per primera vegada, cometes. Tot és relatiu. Tampoc no és veritat. El que diu que són nous ja els ha publicat també en altres bandes. Ens està jugant, està fent un joc. Fuster fa una altra giragonsa. Si ens hem pensat que tenim els inèdits, tampoc no és del tot cert. Alguns han aparegut a la premsa periòdica, en castellà majoritàriament. D'altres no han passat la selecció. Fuster n'assenyala alguns d'una determinada mena. Hi ha uns que no apareixen aquí. Els textos de caràcter polític. Són fets polítics. Tots els exemples de fets polítics que diu, que no ha posat, diu, aquí no he posat uns fets polítics. Tots els exemples que posa són fets internacionals. Cito, Sierra Maestra, Dien Bien Phu, la defunció de Stalin, els principis de la guerra d'Algèria, la revolta d'Hongria i tants d'altres sense comptar-hi els domèstics. Acabo la cita de Fuster. Sense comptar els domèstics? I tant que comptaven els domèstics. Comptaven fins al punt que ell podia dir aquí que es callava sobre la mort de Stalin, de la que segur que els diaris havien anat plens. Però no podia dir que callava sobre allò que no podia dir. La censura, aleshores, era sobretot una institució pública, amb els seus dignes funcionaris. Avui és privada, mercenària. És molt difícil mesurar-ne els efectes en el sentit que la censura va aconseguir fer callar i del no dit no en queda rastre. Fuster combat el no dir amb la paraula, amb tota la llibertat que pot, apurant-ne totes les possibilitats, fent-ne còmplice al lector. Perquè cal no fiar-se de res i a la vegada confiar en el lector. Diari 1952-1960 és una obra construïda l'any 67-68, publicada el 1969. La base primera, original, eren uns diaris, unes llibretes. La base segona, 2 llibres publicats, Figures de temps i Indagacions possibles, però completades, corregides. Per últim diré, acaba el text de presentació que fa expressament, per últim diré que en ordenar els originals ara no he sabut reprimir-me les ganes de revisar, en alguns casos, les idees que hi exposo. Aquesta revisió no podia ser del text primitiu, el qual per principi havia de publicar-se com fou escrit, i com fou escrit el publico, si n'exceptuem petites esmenes d'estil o de puntuació.
M'he limitat a afegir-hi annexos, prolongacions, més o menys divagatòries, unes vegades per rectificar i d'altres per ratificar. Avui, en molts punts, em sento bastant lluny del que aleshores pensava o confiava, i encara que no sempre ho he fet constar, no he pogut estar-me de fer-ho de tant en tant. Les edicions van entre claudators i datades a fi de suprimir equívocs. No m'agrada d'enganyar la clientela. Potser la precaució és inútil i tot plegat constitueix una pèrdua de temps bastant consternadora. Faig esforços per creure que no. Resulta encara llegible la paperassa ací acumulada? No farà riure o somriure a hores d'ara del cita de Köstler o de Malraux o de l'altra al·lusió a Unamuno, a aquest o aquell problema primàriament plantejat? Temo que sí. Però això era la trama de les meves obsessions, de les meves candoroses il·lusions intel·lectuals de fa 10, 15, 17 anys. No les renego, no cal dir-ho, però tampoc no les exhumo amb orgull, simplement són el que són. Paciència. Joan Fuster, Sueca, 6 de gener de 1969. No és pas poca cosa la data en un diari. És un regal del Dia de Reis. Hi ha dos continguts molt singulars en els diaris, en el diari 52-60, que tot el text és preciós i ens posa a un Fuster pensant i a un Fuster discutint, hi ha un Fuster on veus com treballa, és extraordinari. Hi ha dos textos especialment singulars, un és sobre Erasme i l'altre sobre Rabelais. Per acabar, si disposo d'una mica de temps, voldria fer només un dels dos, amb aquest exemple. Com corregeix? En aquest cas és espectacular. Es tracta d'un poema. No hi ha cap altre poema en tot el llibre. Són assajats. Hi ha un poema, al mig hi ha un poema. Aquesta excepcionalitat dona peu a una de les digressions, correccions posteriors. Són les correccions més llargues, 12 pàgines senceres d'edició per explicar que no pensa el que pensava quan va fer el poema. Representa que el poema és de l'any 53. Fuster, aleshores, encara en feia de versos. A les edicions explica primer el final de la seva carrera poètica. Després, explica el paper de Rabelais en la cultura catalana anterior a la Guerra Civil, com era un autor gens considerat, l'autor de Gargantua i Pantagruel, com era un autor gens considerat per la cultura noucentista, púdica, conservadora. Cito, li tenien por a l'autor de Gargantua i Pantagruel. I encara a les edicions, finalment, diu que és un autor que ens queda molt lluny, que el nostre món de plaers i de dolors, d'analgèsics i de moral no pot entendre el Rabelais perquè és impossible. La paraula impossible és de Fuster. És un autor massa humà. Fuster troba, diu, i el cito, que la meva elegia era falsa. Són pàgines, especialment aquestes darreres, per pensar-hi molt, perquè acaba dient, el que vaig escriure era fals, però ho posa. L'any 68, el món ja no era el del 53. Cap d'aquestes dates no era al segle XVI. Avui tampoc no és cap de les dates aquelles. El poema diu, comença amb una frase en francès. François Rabelais, mort a l'edat de 70 anys, carrer del Jardin, 9 d'abril de 1553, ha estat enterrat al cementiri de Sant Pol. Això ho escriu ell el 10 d'abril, a Sueca, l'endemà de l'aniversari de la mort. I escriu, Fuster. És un poema en vers lliure. Ho acabo de llegir al diari, ahir mateix, vas morir-te. D'això en fa 4 segles, esclar. Avui també estem en un dia així. No fa 4 segles. Estem de celebració, avui també, no d'una mort, d'un naixement. Ahir, però, i ho hauríem de celebrar d'alguna manera. Per exemple, bevent. Venite, apotemus, veniu, bevem. No és que jo cregui que la mort d'algú, la teva o la meva, hagi de ser celebrada, allò que se'n diu celebrada, ni bevent ni recitant absoltes, ni amb cap altra ornamentació efusiva, perquè morir-se, a fi de comptes, és una cosa literalment ignominiosa. Tu ja ho entens, oi? Però cal que et commemorem. Es tracta d'un costum que les persones cultes han establert. No sé ben bé per què.
Per què commemorem? Potser per passar l'estona? Potser per impietat? O per justificar-se la cultura? No fora discret d'esquitllar-se'n, doncs. Ells ho faran al seu estil, amb tènues discursos, amb tesis doctorals, amb cerimònies cartilaginoses o trossos de pedra. Hi ha res més trist que una tesi doctoral? Fes el favor de dir-m'ho. Som nosaltres que ens hi agradem. Nosaltres, la posteritat necròfila, necròfaga, canora. De fet, les tesis doctorals només serveixen, i encara, per eixugar-se el cul. Concretament, culs doctorals. Alguns, tanmateix, jo i d'altres com jo, n'estic segur, gent obscura i domiciliària, optem per recordar-te amb un glob de vi i amb l'acte solemne de descordar-nos la bragueta i pixar o fotre a continuació, o amb un dinar gras d'aquells que per tu anomenem pantagruèlics. O rient. Podrà semblar un sacrilegi, sens dubte, això d'aplicar una rialla en sufragi de l'ànima d'un difunt. I no, riure és el propi de l'home, com tu ens has ensenyat. També perquè al capdavall la teva ànima, si en tenies, no deu necessitar sufragis després de tant de temps. Som lectors teus. Lectors desinteressats, superflus, grisos. No ens acostem als teus escrits o vidres amb malícia de filòleg, ni a fer-hi exercicis segurament acrobàtics de literatura comparada. Et llegim i en riem. Tu vas inaugurar una nova mena de riure dins l'àrea de la civilització occidental, i cristiana. I ens sentim feroçment humans quan la practiquem. De més a més, a sota hi ha una lliçó. Viviu joiosos. És la teva consigna. Ben mirat, aquesta seria l'única forma de viure, i de viure com Déu mana. L'home què és, en última instància? Una fisiologia que riu, si se'm tolera la fórmula. Riure és una exclusiva de la raó en el sentit més restringidament francès del mot. Quan redactaves les teves històries, ja et feies vell, segons sembla, o no? Tal vegada paties de gota o tenies una pròspera úlcera a l'estómac, o bé el fetge se t'insolentava i, òbviament, la teva capacitat venèria havia disminuït moltíssim, tant que ja no era sinó una pura il·lusió de l'esperit. I, malgrat tot, feies estampar això, viviu feliços. I feies propaganda de la taula i del llit, amb ironia o no, amb sarcasmes inclús, però en el fons seriosament. I ens convidaves a riure, ens convidaves i obligues a burlar-nos de tot, o sigui, de tot el que és digne de burla, o sigui, de l'irrisori essencial, o sigui, de nosaltres mateixos. Fem riure els homes. La muntanya, un pou, les dicotiledònies, l'aiguarràs, un cuc, 1000 cucs, el capvespre, els diamants. La dispèpsia de les vaques no fan riure. Com no fan riure la mar, les seccions còniques, ni en general els protozous. No ens en riem ni sabem com fer-ho. Nosaltres sí, ens fem riure els uns als altres. És una sort que sigui així. Vol dir que encara som homes, que encara tenim la raó intercalada entre les vísceres. Ens ajuda, d'altra banda, a reconèixer que també som irracionals. Una cosa que pensa, una canya pensant. Metàfores idiotes per designar o no designar, en definitiva, no designar el cos. Que pensa perquè riu. Ric, ergo soc home, el rot, el pet, l'ejaculació, l'afectuós estímul de l'alcohol, però igualment el reuma, la ciàtica, les malversacions cardíaques, el càncer, formen part de la condició humana. Ells, perquè ells hi són, els altres, els enemics de la carn, els enemics del món, i valgui l'eufemisme, els enemics del dimoni, tancaven i barraven les portes, totes les portes, les del rot, les del pet, i sobretot les de l'ejaculació. I si de cas eren indulgents amb la beguda, el detall no representava més que un avantatge subsidiari. Tu vas plantar-los cara, a la teva manera, no cal dir-ho. En tot cas, sempre hi som a temps per riure. També és difícil de riure en llibertat, que és com s'ha de riure, aquí i ara, quan ella està escrivint, ningú no riu, ningú no es riu. Ho hem de riure d'amagat ben sovint. Ells, els ells de sempre, ara més armats,
més durs, més cauts que mai. No volen que riguem. No sols no volen que ens riguem d'ells, i ens en riem, clandestinament ens en riem, sinó que fins i tot ens neguen el dret a debatre'ns en la rialla mútua entre nosaltres, ni que sigui només per esbravar-nos. T'has mort. Fa 400 anys que t'has mort. Sorry. Tots ens morirem un dia o un altre, no passis ànsia. En la teva obra no sols parlar de la mort i havies de morir-te, però la mort hi és present. I una mica la lluita de classes. Ets mort, definitivament enterrat, esvaït, perquè la vida acaba així, segons ens ho fa veure l'experiència. Tu, mort. Generacions i generacions, en petites dosis, grups modestos, ocults, compradors de llibres, t'han estat fidels, t'han llegit. I han begut un vas, una copa a la teva memòria. No t'hem dedicat l'alegria d'un dinar o un orgasme, ja que en aquestes circumstàncies ningú no pensa sinó en la victòria o en la resistència dels ventres. Però quan dinem, hi ets tu. I ets tu així mateix quan fem jugar al sexe, com perdón se ha dicho. Sobretot això últim. Tot ben sospesat, les còpules de les parelles instruïdes, si més no de batxillers en amunt, haurien de consumar-se a un Orteu una vegada a l'any pel cap baix. Tu, l'anti-Sade, l'anti-Lawrence, l'anti-Joyce, l'anti-Miller, tu, el jocund geògraf de la Berga, l'amable advocat de totes les necessitats corporals, de cagar i tot, tens ben guanyada la nostra devoció. Més que més, quan ens has induït a reconsiderar-ho tot en funció del riure. Amics, bevem-hi. Joan Fuster, veniu, beveu-ne. Veniu, llegiu-lo. Veniu, que sigui el riure i el plor i la pobra lúcida raó humana i la llengua i el poble els que viuran. Moltes gràcies.